Tomeu Català. Tomeu Català és un sacerdot mallorquí. Ha estat vicari de la parròquia d'Alcúdia i actualment és el president de Projecte Home a les Illes, a més de ser el rector de la parròquia de Puigpunyent. Ha estat guardonat el 1997 amb el Premi Ramon Llull, el 2002 amb la Medalla d'Or de l'Ajuntament de Palma i el 2007 amb la Medalla d'Or de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears en reconeixement a la seva tasca d'ajuda a les persones amb addicció a les drogues. Llicenciat en Filosofia, Teologia i Educació Infantil, Tomeu Català discrepa en algunes qüestions de la doctrina oficial de l'Església, com en l'ús d'anticonceptius. Afirma que és claríssim que s'ha d'aconsellar l'ús del preservatiu per a combatre la sida i no dubta a valorar les persones pels seus mèrits. Jo me sent molt bé. Me sent molt bé per moltíssims motius. Especialment, jo t'he dit, per exemple, aquesta setmana, un dia varen tenir 3 altes de projecte jove, persones que han fet tot un procés i estan bé, i 2 d'hora baixa, ahir, per exemple. I això te dona una gran alegria. Clar, és viure aquí, és viure sempre amb persones amb problemes, però que les estan afrontant i les estan superant. I això és la gran alegria nostra, constant. Això és el més important. Clar, una altra de les claus nostres és el treball en equip. Clar, quan me varen dir d'aquest premi, jo dic, estic supercontent, però jo només tinc un trosset d'aquest premi, perquè molts d'altres trossets el tenen els equips terapèutics, els equips administratius, les persones que venen, els voluntaris, són moltes persones i això és la clau del projecte. La vida del projecte, la família del projecte, som tots nosaltres.